Bon dia. A la seva disposició per el que vulguin preguntar. No sé si han estat en l'acte on he llegit la meva declaració institucional, que en qualsevol cas demanaré als servicis de les Corts que els passen una còpia. I a partir del que he exposat, del que he explicat, tot el que vulguin preguntar-me a la seva disposició. Bon dia, disculpe la falta de costum. No sé si li haurà donat temps a avaluar o fer una recopilació dels mitjans amb els que comptarà per a la tarea ingent a la que afronta, sobretot tenint en compte un poc també pel discurs institucional que ha fet de la transversalitat que tindrà l'agència antifrau. No, miren, Si seran suficients. En principi anem a arrencar. El primer document que he signat avui és la presa de possessió i el segon document que acaba de signar és el projecte de pressupost de l'agència per al 2017. Per al 2017. En principi, per el que queda d'exercici, els recursos que han posat a disposició de l'agència ens permetrà fer l'arranc. L'avaluació és un treball més detingut que anem a fer quan tinga la base organitzativa mínima i els col·laboradors que s'incorporen a l'agència a través dels procediments que estableix la llei de funció pública, que és d'aplicació a la pròpia agència. Quantitativament no puc detallar, entre altres coses, perquè comencem avui. Jo fins ahir estava en l'Ajuntament de Barcelona com a responsable de la gerència de recursos i dels serveis jurídics de l'Oficina de Transparència i Bones Pràctiques i avui comencem així. A partir de les properes setmanes treballarem aquests pressupostos i posarem en marxa la confecció de la relació de llocs de treball que integraran, a través de la qual farà possible que s'incorporen funcionaris de la Generalitat, de l'administració local, de qualsevol de les administracions públiques, que, com saben, la plantilla de l'agència obligatòria i necessàriament ha d'estar formada per funcionaris de carrera. A mi m'agradaria que ens diguera, s'han generat moltes expectatives respecte a aquesta figura i respecte a aquest nou òrgan, però que vostè ens traslladarà l'experiència que té, quines són les seves expectatives justament a un país, al País Valencià, que ha hagut, per desgràcia, una gran quantitat de casos de corrupció a l'administració, no sols l'administració pública, sinó també les empreses associades. Que es traslladarà un poc quines són les seves expectatives, què li agradaria que fora l'agència, a banda del que ja tots sabem on li agradaria arribar, i si hi ha alguna inquietud que té abans d'acceptar, hi ha hagut alguna inquietud que hagi tingut abans d'acceptar el càrrec, inquietud respecte a com funcionar o fins i tot inquietud respecte a les expectatives que vostè se pugui crear. Gràcies. L'agència té una fortalesa que és que està creada per llei, per una llei del Parlament Valencià i, per tant, en aquesta llei està molt detallat quines són les funcions i quina és la missió de la pròpia agència. El compliment per part de tota l'estructura pública administrativa del que diu la llei permetrà que es pugui posar en marxa i pugui complir els seus objectius, que no és més que aportar a l'àmbit de lo públic una eina, un instrument de generació d'integritat institucional, tant en la part de prevenció com en la part d'anàlisi i d'investigació. I en un aspecte que la llei valenciana, comparada amb altres àmbits semblants que existeixen no sols en l'estat espanyol, sinó en l'àmbit europeu, té un capítol molt important de protecció cap a aquelles persones, siguin funcionaris o no ho siguin, que col·laboren amb la pròpia agència en els seus objectius, que en definitiva és la lluita contra el frau i contra la corrupció. Expectatives totes en la mesura que comencem de zero. Tot organisme que comença de zero va tindre dificultats per poder-se desenvolupar i més, conforme he dit en la meva declaració,
quan treballem dins d'una administració tradicional on les seues estructures tenen les seues pròpies dinàmiques i l'aparició d'un organisme públic, d'una institució del caràcter de l'agència, s'haurà d'ajustar, s'haurà d'engraçar, s'haurà de relacionar i s'haurà de coordinar. En aquests processos sempre n'hi ha problemes, però són problemes que se solucionen sobretot quan partim del compliment del principi de legalitat i de la lleialtat institucional, de que cada un en les seves competències treballi i siga lleial amb la resta. No sé si he contestat. La seva pregunta era molt complexa. Sí, a mi m'agradaria saber, més o menys, encara que ha d'encarar el pressupost, quina és l'expectativa de llocs de treball que té més o menys de l'equip que tindrà i quina li sembla que seria la primera tasca que hauria de fer, si fer una ràfia institucional, si fer una vista cap atrás del que ha passat, si fer una tarea més de vigilància, quina creu vostè, així, a grosso modo, que serà la seva primera tasca? La primera tasca, que com he dit, primera o no n'hi ha res, crear estructura, i aquesta estructura va girar al voltant de 3 eixos que ja els coneixen perquè els vaig veure publicats no fa molt. Són els que vaig explicar davant de la comissió parlamentària que em va proposar. Un és el de la prevenció. El treball en la prevenció és essencial. Moltes de les coses que ens han passat està directament relacionat amb la falta de coneixement de com establir mapes de riscos i com conèixer els patrons amb els que funciona la corrupció i el frau. Per tant, la prevenció dirigida a l'àmbit de lo públic, tant en el seu personal funcionarial com en el seu personal electe, és un dels eixos d'intervenció i en el que ens posarem en marxa ràpidament, establint acords amb l'Institut Valencià d'Administració Pública i amb les pròpies universitats. Allà a Barcelona, una de les primeres tasques que se van posar en marxa en el passat curs amb la Universitat de Barcelona ha sigut el primer màster de prevenció de la corrupció que conegam existeix en l'estat espanyol. Si podem fer-ho amb les universitats valencianes, tant millor. Neix anar dirigit al personal funcionari i també al personal electe. El treball des de l'àmbit de la prevenció va ser essencial i dels prioritaris. Però l'eix central de l'agència serà el de l'anàlisi i la investigació. Serà el que més recursos tindrà, no els puc dir quants recursos perquè tot està condicionat a nivell pressupostari, però serà el que més recursos se destinarà perquè és el que establirà les pautes a seguir en l'àmbit dels casos que puga tenir coneixement l'agència i que tinga que posar-se a treballar. Per tant, l'eix d'anàlisi i d'investigació serà el central i després un tercer eix que és el dels assumptes jurídics. Si se miren la llei, tot el seu desenvolupament gira sobre decisions que tenen una alta càrrega i un alt contingut de tipus jurídic. Per tant, aquest àmbit, el del servei jurídic, també formarà part de l'estructura i del cos. I després hi ha els servicis habituals, com és el de l'administració. L'agència és autònoma, és independent, la seva independència precisament consisteix en no dependre de ningú i per tant també s'ha de gestionar els seus propis recursos econòmics que a més estaran sota la fiscalització de la intervenció general i per tant aplicant tots els criteris de comptabilitat pública que correspon. I evidentment l'assistència més directa que necessitaré en quant que l'agència s'haurà d'estar relacionant contínuament amb les pròpies administracions i també amb un procés participatiu amb les associacions cíviques que es mouen en l'àmbit de la conscienciació i de la lluita contra el frau i la corrupció. Per tant, aquest capítol també serà important en la pròpia agència.
Ha dit que ha firmat vostè també el projecte de pressupost de l'agència. Quina és la consignació de l'agència per enguany? El pressupost d'arranc 1,5 milions d'euros. A mi m'agradaria saber si teniu... L'agència té ja un espai físic on començarà a treballar, perquè se va parlar d'habilitar un edifici així, de buscar lloc a les Corts, no sé si ha quedat clar. En principi jo m'ubique així, en les Corts. Les Corts han cedit uns espais molt reduïts, lo just perquè jo almenys tinga una taula, un ordenador i uns servicis bàsics per poder treballar, però ens posem a treballar ràpidament perquè l'agència tinga unes oficines independents de qualsevol estructura administrativa o política. Sí, se descarta. Sí. L'agència ha d'estar en un espai completament independent en el que les persones que entrenisguen només tinguen que donar raó o explicació a la pròpia agència. Els espais que té la Generalitat encara no s'ha trobat cap espai on puga ubicar-se? Estem en això. Però hi ha alguna conversació amb algú de la Generalitat? N'hi ha algunes propostes, sí. Però està mal, està complicat. En principi és que els requisits que ha de complir és que no podem anar a un edifici d'una conselleria o no podem anar a un edifici d'una altra administració, precisament perquè la llei consagra aquest principi d'independència de l'agència. Hi ha la possibilitat de llogar? Sí, està contemplat en el pressupost. Un lloguer que encara que està contemplat i si no n'hi ha més remei utilitzarem aquesta partida pressupostària per a llogar. Molt bé. Voldria conèixer com serà la cohabitació amb la Fiscalia Anticorrupció de València, un poc per afinar un poc més una pregunta que li havia fet el company Víctor Romero, sobretot per saber si els esforços es van a dirigir els assumptes que ja estiguen judicialitzats, com cas Taula, el nostre cas Palau de València o el cas Ivan que vostè coneix, si això que ja ha estat judicialitzat ahir simplement es van a dirigir esforços per a recuperar diners o quina serà la manera de cohabitar amb els fiscals anticorrupció amb els quals no sé si s'haurà reunit ja o pensa reunir-se o què és el que... quina relació vol mantenir amb ells? Jo en aquests moments només m'he reunit amb els síndics, amb els representants dels grups parlamentaris que formen les Corts, tant amb els que me van votar com amb els que no me van votar. Penso que després d'haver-me presentat al president era la meva obligació, amb els que hauré de donar comptes, perquè l'agència rendeix comptes al Parlament, a les Corts, i el meu àmbit de relacions en aquests moments ha estat circumscrit a les pròpies Corts. A partir del dilluns, els canals de coordinació de l'agència els posarem en marxa. La pròpia llei estableix que el Consell i l'agència se relacionen a través de la Conselleria de Transparència. Establirem els mecanismes i els protocols per a fixar aquesta relació. I de la mateixa manera ho farem amb la Fiscalia Anticorrupció, amb el benentès que quan els casos se judicialitzen, és a dir, entren en el jutjat, l'agència ja no té competència. Encara que la competència li pot retornar sempre i quan el propi jutjat d'instrucció o la Fiscalia plantegen elements de col·laboració, com hem fet a Barcelona o com se podrà produir ací. Elements de col·laboració en el sentit que qui millor coneixen els mecanismes amb els que funciona l'administració som nosaltres, aquells que l'hem viscut i els que la vivim.
i de vegades la pròpia Fiscalia, de vegades els propis jutjats d'instrucció han expressat les dificultats que tenen per aquestes deficiències. És a dir, que la relació vindrà a petició dels propis òrgans jurisdiccionals interessats i sempre que ells ho demanen. L'agència, una vegada un assumpte de corrupció, de frau, està en mans del jutjat, s'ha d'abstenir, conforme ho mana la llei i, a més, conforme és lògic. En línia de la pregunta en la companya, sí m'agradaria saber la relació que preveu tindre en la sindicatura de comptes. Per una raó, perquè la sindicatura de comptes, com sap, no té capacitat sancionadora, simplement fa una fiscalització i pot detectar alguns casos de responsabilitat comptable que remet al Tribunal de Comptes, però els informes de la sindicatura de comptes moltes vegades sí aporten pistes o aporten indicis d'actuacions que poden ser irregulars. No sé si vostè té clara quina pot ser la relació amb la sindicatura, perquè també una de les crítiques que s'ha fet a la pròpia creació de l'agència ha sigut precisament això, que existien organismes com la sindicatura que podrien haver-se reforçat o que podrien haver ampliat competències encara per a no crear un organisme nou. Amb la sindicatura també està previst ja una reunió la setmana que ve amb el síndic major. N'hi haurà una magnífica relació de col·laboració perquè tenim competències diferenciades. Un dels arguments que han rodat, que han circulat, ha estat el de que les agències antifraus, parlen en plural, perquè la Comunitat Valenciana, el Parlament Valencià, no és el primer que aprova una llei. En l'any 99 la Unió Europea ja va crear l'OLAF, l'Oficina de Lluita contra el Frau en la Unió Europea, que no té res a veure amb les funcions que té el Tribunal de Comptes de la Unió Europea. Són organismes que cada un en l'àmbit de les seues competències treballa. Les sindicatures de comptes, els tribunals de comptes, la seva funció ha sigut importantíssima en el que és el posar ordre, des de fa 30-35 anys que se van anar institucionalitzant, per posar ordre en el que és el bon funcionament comptable i la bona gestió del patrimoni de les administracions públiques, i el seu control i la seva fiscalització s'ha mogut sempre en aquests àmbits. El plantejament de que, malgrat el gran treball fet per aquestes institucions, ha conviscut i ha estat submergida dintre del que eren els àmbits inspeccionats o els àmbits fiscalitzats, ha estat coexistint la corrupció. En aquests moments, i a partir de directrius que ja a principis dels anys 2000 les pròpies Nacions Unides defineixen en la seva Convenció Internacional contra la Corrupció, se planteja el reforçar amb estructures especialitzades la lluita contra el frau. I d'aquest acord a nivell mundial, a nivell internacional, que la Unió Europea ja l'havia començat a posar en marxa en l'any 99, apareixen les estructures especialitzades d'agències contra el frau i que no interfereixen per a res en les funcions fiscalitzadores de les sindicatures o de les pròpies intervencions. No oblidem que a través de la sindicatura podrem rebre molta informació del seu treball i a partir del seu treball, però també de les intervencions municipals. En l'administració local els interventors tenen unes funcions molt importants i que precisament, malgrat que es tracta de funcionaris que la seva independència hauria d'estar consagrada perquè pertanyen, com jo pertany, a un cos de caràcter estatal, en l'àmbit dels ajuntaments és molt difícil que aquesta independència se puga donar, entre altres coses perquè una bona part de les retribucions te les marca la pròpia corporació i no fa falta que diga els mecanismes directes o indirectes de com se perd la independència en els organismes on aquesta qüestió tan delicada depèn d'aquells que han d'estar fiscalitzats. És a dir, venim a complementar i aprofundir en àmbits d'especialització que fins ara
quedaven en el voluntarisme dels funcionaris. Fins ara depenia de que el funcionari s'arrisqués moltes vegades amb la seva pròpia situació personal en l'àmbit de les administracions on treballava. El que nosaltres venim és precisament a dir-li a aquests funcionaris que no estan sols. Sí, contesto a esta pregunta, que és molt senzilleta. Corrupció és l'ús dels poders i potestats públiques per a destinar recursos públics en benefici privat, siga a nivell particular o siga a nivell de grup o d'organitzacions. No sé si els he definit la paraula corrupció, que no ens apareix ni en el Codi Penal ni en ninguna altra norma legal, però a nivell de doctrina estem tancant aquesta definició, és la que hem donat en el màster de lluita i prevenció contra la corrupció de la Universitat de Barcelona. És una definició aportada per el catedràtic Joan Queralt i que estem assumint i assimilant, i que podrà desenvolupar-se si a la investigació i a la doctrina i a l'anàlisi li donem tot el temps que hem de donar-li. Moltíssimes gràcies i a la seva disposició.